El vídeo que es reprodueix a continuació es tracta d'una cinta informativa sobre les zones humides del planeta i, en concret, a Catalunya. La veu narradora és el fil conductor que ens explica la importància que tenen aquests espais per a la conservació mediambiental i la preservació de la Terra. Sota aquesta narració hi ha un seguit d'imatges i vídeos que il·lustren el relat. Aquestes imatges seran audiodescrites modificant el temps original de la peça per tal de poder oferir una millor claredat de la informació. L'aigua està canviant i això ho canvia tot. Seguit de fotografies d'espais naturals. Terreny planer, amb trossos coberts d'aigua i vegetació. Un corrent d'aigua canalitzat entre murs de pedra i unes masses gruixudes de glaç a la vora del mar. L'aigua és un recurs imprescindible però escàs per a la vida. Menys de l'1% de l'aigua del planeta és dolça i accessible als humans, encara que aquest percentatge varia considerablement segons el lloc, el clima o l'època de l'any. La creixent escassetat d'aigua i les pluges cada cop més imprevisibles estan dificultant la vida a moltes parts del món, especialment als països de baixos ingressos. Exemples de terrenys desertificats. Planells desèrtics envolten una vall coberta de vegetació, un tros de terra seca i esquerdada per la falta d'aigua i nutrients, i una llacuna arrasada per la sequera. Des de 1900 s'ha perdut un 50% de les zones humides de tot el món. Aquesta situació alarmant ho és molt a la Mediterrània. L'escassetat d'aigua dolça a la conca de la Mediterrània és un factor limitat que determina la capacitat de progressar de la nostra societat per factors com ara el model de desenvolupament, els usos del sol i el canvi climàtic que afecta la disponibilitat de l'aigua com a recurs. Els efectes del canvi climàtic a la conca mediterrània s'adverteixen fonamentalment en la disponibilitat real d'aigua dolça. Els models preveuen una reducció dels recursos l'any 2050 d'entre un 15 i un 20% respecte als nivells mitjans del segle passat. I aquí la preservació de les zones humides hi juga un paper fonamental. Les funcions d'una zona humida i els valors d'aquestes funcions per als humans depenen d'un conjunt complex de relacions entre l'aiguamoll i la resta d'ecosistemes de la conca hidrogràfica, en què els aiguamolls tenen un paper integral en l'ecologia de tota la conca hidrogràfica. La combinació d'aigües poc profundes, els nivells de nutrients i productivitat primària és ideal per al desenvolupament d'organismes que formen la base de la xarxa tròfica i alimenten moltes espècies de peixos, amfibis, invertebrats i insectes. Moltes espècies d'ocells i mamífers depenen dels aiguamolls per menjar, beure aigua i trobar refugi, especialment durant la migració i la reproducció. Aquests microorganismes, plantes i animals lligats als aiguamolls formen part dels cicles globals d'aigua, nitrogen i sofre. Un bernat pescaire, ocell de grans dimensions de color grisós, amb el ventre blanc i algunes taques negres al coll que el té allargat, com el bec i les potes. Un barb comú, una espècie de peix amb el cos estirat de tons marronosos i reflexos verds i daurats. I una reineta meridional amb el sac bucal inflat d'aire. És una granota petita, amb la pell llisa i brillant, de tons verds i una ratlla negra que va dels orificis nasals a les potes, creuant els ulls. Els aiguamolls emmagatzemen carboni dins de les seves comunitats vegetals i del sol, en lloc d'alliberar-lo a l'atmosfera en forma de diòxid de carboni. Així, els aiguamolls ajuden a moderar les condicions climàtiques globals. Uns altres dels seus serveis ecosistèmics són la regulació hídrica, tant superficial com subterrània, que permet la provisió en èpoques d'estiatge i la mitigació d'impactes en temporada de pluges, així com minoren la força de les tempestes, estabilitzant les costes i protegint les poblacions properes, en el cas de les zones humides litorals. Hàbitats aquàtics costaners. Una bassa plena d'aigua limitada per canyes altes. Un ecosistema pantanós amb gran diversitat de flora inundada i una platja de sorra fina amb onades. L'aigua dolça és, per tant, un recurs natural extremadament valuós per a la supervivència ecològica de la Mediterrània,
per a la salut i el benestar dels seus habitants, per al desenvolupament de tots els seus sectors econòmics, agricultura, turisme, indústria, i per al funcionament d'hàbitats i ecosistemes costaners com els rius, els deltes i, entre d'altres, els aiguamolls litorals. A Catalunya, la major pèrdua de biodiversitat es registra en els ambients aquàtics com els rius, llacs i aiguamolls, un indicador del delicat estat d'aquests hàbitats i, per tant, de la seva disfuncionalitat en els cicles globals d'aigua, nitrogen i sofre. La protecció de les zones humides per assegurar la preservació de la seva funcionalitat. A Europa, la xarxa Natura 2000 té una importància enorme per a la conservació dels aiguamolls litorals i la gestió sostenible de l'aigua, ja que aproximadament el 41% de totes les aigües terrestres i costaneres de la Unió Europea estan designades com a part de la xarxa. Alguns tipus d'aiguamolls, com les torberes i els hàbitats de les zones humides costaneres, estan relativament ben coberts, però la cobertura de les zones humides petites és baixa. A Catalunya, els espais de la xarxa Natura 2000 s'han agrupat en 8 tipologies d'ambients diferents. I un d'ells són els espais d'aiguamolls litorals, que tenen com a elements més destacables les llacunes costaneres, aiguamolls i maresmes o tots els ambients lligats als sistemes dunars. Imatges d'espais naturals amb grans extensions d'aigua i zones verdes. Dins d'aquests espais d'aiguamolls litorals, a Catalunya en destaquen el delta de l'Ebre, els aiguamolls de l'Empordà i el delta del Llobregat. Però al llarg del litoral català també trobem altres espais litorals. La Séquia Major a la Punta de la Mora, litoral meridional tarragoní i les costes del Tarragonès, que juntament amb espais d'aigües continentals juguen un paper molt important per a la conservació de la biodiversitat i la regulació del cicle d'aigua, així com a les zones de descans i alimentació per als ocells migradors. I quins són els problemes? A la disminució del cabal que arriba al litoral per a la sobreexplotació i la contaminació al llarg de la conca, s'ha d'afegir l'atractiu de les zones costaneres, el que ha comportat una important ocupació i pressió antropogènica. Entre les principals causes d'aquesta degradació ambiental hi trobem el model turístic, que ha comportat un procés d'urbanització imparable, associat a una deficient política d'ordenació territorial; l'alteració de la dinàmica erosiva del litoral, amb ports i escolleres que han afectat a la dinàmica dels corrents i dels sediments; l'expansió de l'agricultura intensiva, amb la desassecació de zones humides o l'ús intensiu d'herbicides i pesticides; la sobreexplotació i salinització d'aqüífers litorals; la contaminació de les aigües, o també la presència i expansió d'espècies exòtiques invasores. Zona agrícola sobreexplotada per camps de cultiu. Espais naturals sobreedificats. Un grup de turistes fent fotografies davant d'un embassament durant la posta de sol. Excavadores i camions d'obra davant de la costa. Sorra coberta per envasos i residus plàstics. I una espècie invasora de cranc blau a la sorra de la platja. El cas de Catalunya no és una excepció. Amb una longitud aproximada de 580 quilòmetres i 70 municipis, el litoral representa només un 7% de la superfície de Catalunya, però acumula el 45% de la població i que té un 60% de la franja costanera urbanitzada en els seus primers 100 metres. I tot i un canvi de consciència respecte a la importància d'aquests ambients, els darrers informes alerten que un 70% de les espècies i un 50% dels hàbitats dels sistemes litorals i marins catalans estan en mal estat de conservació i que només un 17% dels hàbitats presenten un estat favorable. Així doncs, és de vital importància que la seva gestió i la regulació garanteixin un estat de conservació favorable dels hàbitats i les espècies objectius de conservació. Zones naturals acordonades i protegides amb cartells que prohibeixen el pas per assegurar la conservació de les dunes i els espais de cria i refugi de la fauna que hi habita.
En aquesta gestió han de ser especialment rellevants les mesures orientades al manteniment de la qualitat de les aigües i al règim hídric de les llacunes costaneres, així com les mesures per evitar l'erosió o la destrucció dels sistemes dunars. Els aiguamolls litorals i els continentals ben conservats són vitals per a un sistema hidrològic saludable. Tenen un paper clau com a part de les solucions basades en la natura necessàries per abordar les amenaces actuals als oceans i els reptes als quals s'enfronten les comunitats humanes i poden ajudar a construir la resiliència al canvi climàtic.